Manolo Garrido conversa amb gent de la Llacuna. Soc Roman Crespo, tinc 56 anys, vaig néixer a Barcelona, em dedico professionalment al món de les assegurances i aquesta conversa la fem a Garden Lodge, casa meva a la Llacuna. Soc gent de la Llacuna. A veure un moment, Roman, la casa de vostè aquí a la Llacuna té un nom en anglès? Sí, es diu Garden Lodge perquè és el nom de la casa de Freddie Mercury al barri de Kensington, a Londres. Soc un fan de Freddie Mercury i de Queen i en homenatge amb ell li vam decidir posar aquest mateix nom a casa nostra aquí a la Llacuna. Sí, perquè Londres i la Llacuna, o sigui, hi ha Reus, París, Londres, però la Llacuna, Londres... No té gaire que veure, no, però és per un tema de la meva afició a la música i la meva preferència per Queen i per Freddie Mercury. I per això, de fet, quan Freddie Mercury hagués fet 70 anys, amb l'Ester, amb la meva dona, i amb un grup d'amics, amb el Cisco, amb el Jordi, amb l'Emilio i amb el Jordi Soler, vam anar a Garden Lodge a Londres i vam portar uns rams de flors i vam encendre les espelmes a la porta de casa de Freddie per celebrar els seus 70 anys. I a partir d'allà va començar la broma de que quan tingués una casa a la Llacuna li posaria aquest nom. És a dir, que la figura de Freddie Mercury li ha estat acompanyant una part important de la seva vida. Sí. Jo crec que als 12 anys em vaig comprar el primer disc de Queen, el vam començar a sentir aquí a la Llacuna, amb el grup d'amics, a Cal Tico, que tenien a Night at the Opera, i totes les amigues es passaven el dia cantant la cançó 39, i a partir d'aquell moment vaig començar a sentir la música d'aquest grup i el vaig anar seguint fins a dia d'avui. Grup d'amics, ha parlat en un parell de minuts 2 o 3 vegades ja de grup d'amics. Clar, amb el Roman també he quedat per parlar de la seva trajectòria i també per parlar d'aquest grup, d'aquesta colla que està funcionant des de fa la tira d'anys. Bueno, des de sempre. És veritat que al llarg dels anys s'han anat afegint de generacions més joves i d'altres que han anat deixant de pujar aquí a la Llacuna i hem anat perdent el contacte, no? Però en bona part d'ells és una relació. Jo vaig començar a pujar aquí a la Llacuna amb 10 anys, d'això ja en fa 46, des de llavors amb molt d'ells mantenim aquesta relació i aquesta bona amistat. I com es manté? Un jardí necessites, perquè les flors estiguin en condicions, o has de regar, les de cuidar, un arbre també. L'amistat, en una societat tan dinàmica com la que tenim, cadascun amb les seves preocupacions, les seves dinàmiques, com es manté un gruix d'un grup d'amics? De quan sou, més o menys? Bueno, no sé, podem ser 15 o 20 que encara mantenim aquest grup. És amb els que estem més relacionats. Tenim un grup de WhatsApp que es diu Llaconencs, s'ha anat afegint altra gent, però amb aquell grup són vora de 30 persones i a través d'aquest grup parlem de futbol, parlem de música, ens preguntem el que farem al cap de setmana, qui puja, qui es queda a Barcelona, qui prepara alguna cosa a la Llacuna per fer el cap de setmana i mantenim aquesta bona relació. I la veritat és que al llarg d'aquests anys, a més, no hi ha hagut desavinences. Potser durant un temps, per circumstàncies personals, algú ha deixat durant un temps de pujar aquí a la Llacuna, però sempre hem mantingut el contacte i la relació. I és una de les coses bones, no?, que em vincula encara més amb aquest poble, el fet de, després de tants anys, mantindre les mateixes amistats. Clar, aquest grup d'amics té l'eix, d'alguna manera, a la Llacuna. És a dir, hi ha aquesta confluència a la Llacuna. I el Roman com arriba a la Llacuna? Bueno, jo arribo a la Llacuna, farà això 46 anys. Al principi només pujàvem per Setmana Santa a la Font de Mateu. Encara recordo quan el Nato i el Jaume ens servien la verdura per les nits, que era lo típic de sopar allà. I vam començar per Setmana Santa, perquè estiuejàvem a Canet, però després els meus pares ja van decidir de la costa a l'interior? Sí, ja vam passar aquí a l'interior, perquè vam veure que aquí era un poble més petit, on de seguida vam fer colla, vam fer amistat, ells també, i des de llavors ja van començar a llogar un pis i pujàvem aquí algun cap de setmana, però sobretot totes les Setmanes Santes i els estius. I arrel d'això, jo tinc 4 germans, tots vam començar a fer aquí la colla. És veritat que a dia d'avui només 2 d'aquests 5 germans seguim mantenint. El meu germà Dani té una casa aquí a la Llacuna, igual que jo, els altres 3 pugen puntualment
també per recuperar el contacte amb aquells amics que van tindre a la infantesa o a la joventut. La seva vida sense la llacuna és inimaginable. No m'ho imagino perquè sempre he estat vinculat aquí i sobretot a partir dels 18 anys que ja vaig tindre una mica d'autonomia i de llibertat, no? Per dir-ho d'alguna manera, jo tots els caps de setmana pujava aquí, plogués, nevés, amb calor, amb fred. I què trobava a la llacuna? Els amics. Els amics. Els amics i les amigues. Una manera de funcionar diferent al que es tenia Sí, suposo que a Barcelona? la llibertat, perquè els nostres pares normalment no pujaven a l'hivern, i llavors era una manera de venir aquí, estaves sol a casa, t'ajuntaves a casa d'un amic o d'una amiga i fèiem els dinars, fèiem els sopars i després per la nit ens anàvem de discoteca, que és el que es feia llavors, que anàvem a Vilafranca o a Igualada, segons la temporada, però tot això anava fent que no només amb aquest grup d'amics, sinó amb la resta de jovent del poble compartíssim aquests moments, cosa que a Barcelona jo mai he tingut una colla d'amics com la que he tingut aquí, tot i que la majoria dels d'aquí eren de Barcelona, que com jo pujaven aquí els caps de setmana. Nits d'Igualada i nits de Vilafranca. Sí. Tenien elements atractius, no? Les nits aquestes... L'element atractiu era anar a la discoteca, a beure i estar amb els amics, i a més ens coneixíem amb el jovent dels pobles del voltant i era un punt de trobada cada dissabte a la nit a les diferents discoteques que van haver-hi, el Drac, el Soitrup, diferents discoteques. I llavors la seva parella la descobreix, la troba aquí a la llacuna. Bueno, jo amb l'Ester ens coneixem de tota la vida. Entremig és veritat que l'Ester ballava, voltava i així, llavors vaig tindre una altra relació, em vaig casar per primera vegada, vaig tindre el meu fill gran, després el vaig separar i suposo que els capricis de la vida van fer que l'Ester reapareixés per aquí a la llacuna i ens vam retrobar i allò que sempre hi havia hagut es va consolidar i des de fa 18 anys que estem junts i hem tingut un fill també junts. Clar, vostè amb aquesta relació a la llacuna a nivell personal, individual i a nivell col·lectiu. Després, a més, es posa directament a formar part de diferents activitats del poble, perquè una de les coses característiques de la llacuna és aquesta varietat, aquesta riquesa d'activitats culturals, socials, de tota mena. Això també, quan un és jove, li dona un element d'atracció? Sí, sens dubte. Jo crec que una de les grans coses que té la llacuna, una de les moltes grans coses que té la llacuna és precisament el número d'associacions que hi ha i que això el que fa és fomentar aquesta relació, aquestes amistats, aquesta mentalitat de treballar i de fer coses pel poble. Jo sempre que he pogut fer alguna cosa pel poble he treballat. Vaig començar treballant de cambrer al Trull els caps de setmana a l'hora del vermut. Vaig portar 2 estius al bar de la piscina amb algun d'aquests amics d'aquest grup que portàvem junts al bar de la piscina a l'estiu i ens ho vam passar. Va ser un estiu memorable perquè més que bar d'estiu, més que bar de piscina pel matí era bar de copes per les nits i llavors vam aconseguir fer un molt bon ambient. Però després he participat en tot tipus d'activitat. He fet de Sant Josep al pessebre vivent. De Sant Josep, vostè? De Sant Josep? De Sant Josep, amb el meu fill, amb el Roman recent nascut, que feia de nen Jesús. He participat a Reis, vaig estar a la junta del club de tennis de la Llacuna, amb el Flavio, que encara segueix de president, però quan vam arrencar amb aquella junta jo hi vaig ser, i des d'allà fa 6 anys, penso, que ja estic a la Junta del Futbol de la Llacuna. El Josep Maria Albet em va demanar aviam si em semblava bé d'entrar i la veritat és que vaig entrar amb ell i crec que estem fent grans coses. Hem aconseguit canviar la titularitat del camp de futbol, que era del club, cedir-lo al poble perquè el camp sigui municipal, a canvi de que el fessin de gespa, i això ha revitalitzat el futbol que està morint a molts pobles de per aquí al voltant. Cal destacar també el paper que va jugar l'alcalde, el Josep Parera, que va apostar per un projecte que no tothom entenia al poble, però que jo crec que ja està donant els seus fruits i que ara tothom valora de forma molt, molt positiva. I esperem estar encara molts anys tirant endavant amb el club de futbol. Ha parlat vostè del club de tennis. En una població com la Llacuna, que hi hagi un club de tennis també és destacable. No és tan habitual tenir unes instal·lacions i que hi hagi una entitat que posi en marxa un conjunt d'activitats com és el tennis, no? Sí, però el tennis ja portava, jo crec que des dels anys 70. Ja hi havia un grup de persones, el meu sogre també estava allà,
que van tirar endavant el club de tenis. És veritat que va arribar un moment que es va quedar en punt mort, que anava a jugar poca gent i que la gent que anava a jugar era gent ja veterana. I en aquell moment vam entrar una sèrie de persones que vam veure que potser posant el pàdel, que estava molt de moda, que estava en el seu moment de màxima popularitat, vam apostar per posar una primera pista de tenis i vam aconseguir arribar a vora de 300 socis i acabar posant 3 pistes de pàdel perquè amb una de pàdel de sola no en teníem prou. I això va revitalitzar molt el club de tenis i tot i que ja no té aquell boom que va tenir en aquell moment, però encara hi ha un equip de pàdel que hi juguen gent d'aquí del poble i que juguen cada cap de setmana en una lliga i que mantenen viu el club. I el futbol, el club de futbol La Llacuna, que és un dels eixos de socialització que hi ha al poble, perquè quan parles amb gent de 40-50 anys, sobretot homes, tothom, gairebé tothom ha jugat. Potser no per les habilitats, que també, sinó perquè és una manera de compartir diferents moments. Està d'acord vostè amb això, que el club de futbol és un element, a banda de l'element esportiu, aquest punt de trobada de gent del poble? Totalment, és un element integrador i de generar relacions socials. Nosaltres de l'equip de 25 nanos que estan jugant ara a l'equip, la meitat no són d'aquí de la Llacuna, perquè no hi ha més nois aquí a la Llacuna, no arribaríem a les 25 fitxes. Però llavors venen nois d'altres pobles que s'integren aquí, que fan la Llacuna com la seva segona casa, que s'han integrat molt bé, i per tant és un punt de trobada no només del poble, sinó de gent d'altres pobles que ve aquí, no? I a més nosaltres mirem de tindre, sobretot més enllà del futbol, de fer activitats, no? Organitzem campionats de futbol 7, ara aquesta propera Setmana Santa en fem un, fem festes, fem una sardinada cada final d'estiu que també ha tingut sempre molt bona acollida, és a dir, mirem d'anar una mica més enllà perquè sigui aquest element cohesionador entre els veïns i les veïnes de la Llacuna. I a més amb aquest camp flamant, preciós, amb la gespa, sí. Orgull de vostès que estan a la Junta, que han pilotat amb l'Ajuntament aquest canvi, això significa un gran canvi. Estem molt orgullosos, a més va coincidir que vam inaugurar el camp pràcticament amb la celebració del centenari i va ser un dia espectacular per veure tantes generacions de llaconencs que havien jugat a la Llacuna i que ens vam poder retrobar tots per inaugurar aquest camp. Ara falta fer una segona fase amb el camp, però sé que com a mínim el Josep Parera ho porta amb el seu programa electoral i esperem que es pugui realitzar per acabar de donar forma amb aquestes instal·lacions que a més poden servir també per atraure negoci, economia al poble, perquè ja hi ha equips que ens han demanat de poder venir a fer estatxos aquí de pretemporada perquè l'entorn que té aquest camp de futbol no és l'entorn que tenen els camps de futbol habitualment i sabem que serà d'ajuda pel poble. I esportivament? Bueno, esportivament estem tercers. Com estem? Estem tercers, que està molt bé, el problema és que només puja el primer. És molt difícil competir amb un equip com el que va líder aquest any, que és el Fàtima, que té capacitat de fitxar jugadors i de pagar-los una remuneració important, o el segon equip, que és el Piera, que és una població molt gran. Però nosaltres sempre diem que anem primers de la Lliga dels normals, no? I l'any que ve té que haver-hi promoció dels 5 primers i nosaltres sabem que estarem allà i amb opcions de pujar a tercera categoria, que és la nostra il·lusió. I el futbol femení? El futbol femení l'estem treballant, el de categories inferiors per l'any que ve crec que podrem tenir un equip de categoria inferior i amb el futbol femení anem fent alguns partits amistosos, però seguim treballant amb la idea de poder tindre en els propers 2 anys un equip femení aquí a la Llacuna. Deia que, clar, vostè des del principi vinculat a diferents manifestacions culturals, socials de la Llacuna i ara també en voluntat d'incorporar-se, de formar part d'una candidatura municipal. Això també sí. per donar un element més de formar part de la societat de la Llacuna? Sí, bueno, el Josep Parera em va demanar si volien a la seva llista. Sempre que m'han demanat de fer alguna cosa pel poble he dit que sí. Crec amb la gent. Suposo que si aquest govern municipal porta 24 anys i la gent de la Llacuna li ha donat confiança durant 24 anys, deu ser perquè fan bé les coses. Si no, no durarien tant, no? Llavors, si fan bé les coses i jo puc aportar alguna cosa per seguir-les fent bé, doncs allà estarem. Roman, a veure si vostè m'ajuda amb una situació que m'acompanya des que estic aquí a la Llacuna. Diuen que si passes 3 hiverns aquí a la Llacuna ja et pots considerar llaconenc. És cert, això?
Bueno, ho diuen, i si ho diuen per algú serà. Jo encara no he passat 3 hiverns aquí, i em considero... Com que no ha passat 3 hiverns? 3 hiverns sencers? Sencers, perquè jo suposo que venir al cap de setmana a l'hivern és una cosa, i l'altra és estar visquent aquí tot l'hivern, que sens dubte té que ser l'època més dura, no? Però que també has de saber trobar el què. Però espero ben aviat poder venir aquí a passar no 3, sinó molts més hiverns aquí a la Llacuna. La Llacuna ha de tenir més habitants? Ha de superar aquesta xifra que hi ha de 900 i pico? La Llacuna té que seguir sent el que és. I si per tenir més habitants té que perdre el que és, doncs millor que no hi siguin. Però jo crec que sempre tenen que haver-hi maneres de trobar un equilibri, però mantenir el que és la Llacuna, no? Que és un poble que en essència viu del turisme, viu de les cases rurals ara, i que té que evitar en el futur tindre algun polígon industrial o algun tipus d'indústria gran que en altres pobles veïns ha estat, però estan ara, després deixen d'estar, però t'ho deixen tot mig empantanegat. Jo penso que l'essència de la Llacuna és una altra i la té que mantenir. I el millor que té la Llacuna? La seva gent i el seu entorn, les dues coses. Converses amb gent de la Llacuna. Hem parlat del grup d'amics del que forma part el Roman Crespo, que tenen un grup de WhatsApp que es diu Llaconencs, que són uns 20 i pico, més o menys. Sí, més o menys. Llavors, el Roman ha tingut l'amabilitat de plantejar-li la possibilitat de que participin en aquesta conversa. Llavors, ell ha contactat amb una part important i hem fet una selecció, una selecció d'amics d'aquest grup que ens expliquen precisament les seves vivències, les seves experiències vinculades amb la Llacuna. Hola, sóc en Jordi Soler. Aprofitaré per explicar una miqueta què significa per mi la Llacuna des de l'enfoc d'una persona estiuejant. Bé, una persona estiuejant que podríem dir dels pioners dels estiuejants. Els meus pares buscaven una segona residència i algú els hi va parlar que hi havia una piscina a la Llacuna. Van venir amb els meus 2 germans, amb la Glòria i amb el Joan Carles, i aquí es van instal·lar. Després vaig venir jo, hi ha una fotografia a casa que surto amb un barret del Correo Català, un barret de bisbe fet pel meu pare, que no tenia jo ni 5 mesos i ja estàvem a la serra amb la Llacuna al darrere. Què podria dir que significa? Doncs les primeres coses amb tot, les primeres vegades amb tot. La primera vegada que t'has de buscar amics fora, les primeres desil·lusions, les primeres nòvies, la primera baralla, la primera il·lusió, la primera gran victòria en el teu esport, en el futbol, tot. Això és el que significa. La primera vegada amb tot. I ho fèiem al nostre ritme. Al ritme de tota la canalla que ens coneixíem, ens posàvem els reptes i les coses a fer. Ningú ens organitzava a nivell d'anar a una casa de colònies. Era molt millor. De vegades venien barrabassades tremendes i de vegades també hem d'agrair als pares que venien potser de festa major, pares com podien ser el senyor Fontelles, el meu propi pare, en Joan Soler, el senyor Torres del tennis, el senyor Antonio Sánchez, el mateix Jordi Sardà, el cel sigui, que, per exemple, ens ensenyaven a jugar al tennis i potser venien de festa major i resulta que els teníem allà a primera hora, a les 8:30 del matí, preparats amb les raquetes i les pilotes perquè aprenguéssim alguna cosa. Això ha estat la Llacuna i això fa que un se l'estimi com casa seva. Sí, diria que la Llacuna és casa meva. Vinga, salut a tot el poble. Em dic Francesc Carmengol Teva. La Llacuna a tot arreu em coneixen com a Cisco. I vaig arribar a la Llacuna quan tenia 2 anyets. Ara en tinc 48 i vam arribar a la Llacuna tota la família perquè el meu avi a Barcelona li van diagnosticar problemes pulmonars i li van recomanar el poble de la Llacuna per l'alçada, pel oxigen, pel que sigui. I va arribar el meu avi amb els seus 6 fills i amb tots els cosins, evidentment, els meus germans i els meus cosins. Hem passat la millor infància que pot tenir un noi de Barcelona, la veritat, perquè a Barcelona no pots sortir, ets jove, ets petit i no et deixen sortir i tal. I a la Llacuna, clar, arribaves a la Llacuna els 3 mesos d'estiu i era piscina, era muntanya, era bicicleta, era jocs, era la millor infància, jo sempre he dit el mateix, la millor infància que pots tenir. I res, també vaig passar la meva adolescència allà i vaig fer un gran grup d'amics que es deia la Massagata. Vaig jugar 14 anys al primer equip de la Llacuna, al futbol,
i ara encara hi continuo pujant. Ma mare es va jubilar, que es diu la Mercè Teva, canta a la coral, també és el millor que li ha pogut passar a la vida després de jubilar-se, perquè aquí a Barcelona no estaria tan bé com està la Llacuna, amb el seu grup d'amigues. I bueno, ja espero jo quan sigui, si arribo a jubilar-me i acabar la Llacuna. Bé, vaig començar amb 2 anys a la Llacuna i espero acabar la Llacuna. Hola, sóc el Josep Maria Torres, tothom em coneix per Cuco. Jo pujo a la Llacuna des que tenia mesos, ja que la meva iaia, per part de la meva mare, havia viscut a Miralles i llavors havia una gran tradició de pujar a la Llacuna, ja sigui per família o ja sigui perquè era un poble en el qual la meva mare havia també passat molts dies de la seva joventut. Des de petit sempre he pujat a la Llacuna i passàvem, me recordo, tots els estius, des que plegàvem del col·le abans de Sant Joan fins al 10 o 11 de setembre. Aquí teníem, al final, tota la llibertat del món. Anàvem tot el dia amunt i avall, amb bicicleta, a la piscina, sortíem, després de dinar, sortíem corrents al carrer i, clar, ens passàvem el dia jugant a futbol, fent excursions. Durant aquest temps he compartit dia a dia, hora a hora, tots els jocs i anades i tornades amb els meus amics, que ara avui en dia encara maneguem una estreta relació i ens expliquem les aventures de sempre o les coses que ens passen al dia a dia, no? Ara soc pare des de fa més de 19 anys, o 18-19 anys, i recordo amb molta melancolia el primer dia que hi veure els meus fills corrent i disfrutant pel poble tal com havia fet jo de petit. Llavors, clar, jo em va omplir de joia, però d'alguna manera, i fins i tot em va caure alguna llàgrima, perquè és molt bonic veure que la història al final es repeteix, no? Finalment, us voldria dir que el fet d'estar aquí a la Llacuna, d'arribar a la Llacuna i de viure aquí a la Llacuna durant setmanes i a vegades fins i tot mesos que em passo, perquè la meva feina m'ho permet, doncs home, tot s'omple d'unes olors, d'unes vistes, d'una gent al poble que al final et fa sentir com algo més d'aquí i que et dona sempre unes expectatives meravelloses de que és impossible que t'ho passis malament. Mica en mica, un va pensant en tornar a passar cada cop més estones, passar potser fins i tot temporades, però la veritat és que crec que encara ens queda molt per disfrutar i molt per viure en aquest poble. Hola, sóc Jordi Coma, tinc 56 anys i vaig a la Llacuna des que tenia 1 any. Els primers temps amb els pares ens vàrem allotjar a Can Magí Ferriol. De ja tinc alguns acords, entre els quals l'antic camp de futbol, que estava davant mateix de la masia. Després ens vam traslladar a Calamericano. Allà vaig fer el primer amic, el Jordi Soler, que amb ell i amb el Sergi Redondo, un cosí, ens passàvem hores jugant al pati de Calamericano. També s'hi afegien altres nens i nenes que vivien a la finca. Recordo la piscina del Macau, on sonava tota hora el Breakfast in America de Supertramp, i després ja a l'adolescència, amb la colla d'amics que vam anar formant, ens passàvem també moltes hores jugant al camp de futbol i també al garatge del Xavier Sardà, on escoltàvem música i fèiem festes. Són un nombre incomptable d'anècdotes i records durant aquests 55 anys. Actualment col·laboro amb la revista En Cosa, la qual cosa em fa molta il·lusió, i per cloure, una vegada l'amic Josep Bartolí em va fer esment d'una frase del Rilke. El poeta alemany va escriure que la pàtria d'una persona és la seva infantesa. Atès aquesta frase, la Llacuna seria una part cabdal de la meva pàtria. Em dic Joel Alegret i Esclassans, tinc 51 anys, vaig néixer a Barcelona i actualment visc a Vilafranca del Penedès. La meva relació amb la Llacuna és una relació familiar, ja que sóc de Cal Nin. Sempre hem vingut a la Llacuna, tant a temporades d'estiu, temporades d'hivern, vacances. Jo de la Llacuna destacaria sobretot l'amistat. La meva relació amb la Llacuna és degut als grans amics que tinc a la Llacuna. Des de petitet he anat passant per diferents colles, però sempre han anat perdurant els amics. Jo el que destacaria més, a part de tot l'entorn i tot el que tothom diu de la Llacuna, és la gent de la Llacuna i els amics que tenim a la Llacuna. Em dic Jordi Sanyer, visc a Barcelona i de ben petit sempre he estat vinculat a la Llacuna. Crec que la primera vegada que vaig pujar a aquest poble tenia mesos, o sigui que ja quasi ni me'n recordo d'això. El meu vincle amb el poble és ben bé ara familiar, doncs tinc la germana, els cunyat, els meus nebots que viuen allà, i mon pare també va viure bastant temps, uns quants anys aquí a la Llacuna. A part d'això, també he jugat 13 temporades en el club de futbol del poble
I ja està. Alguna cosa més com anècdotes amb els companys, amb els amics, doncs, bueno, hi ha moltes, que no sabria dir quina és la més divertida, no? I potser avorriria el personal explicant batalletes. Res més, que vagi bé. Hola, sóc el Roman Jordi, àlies Romansen. El meu primer record de la llacuna es remunta a l'estiu del 77-78, quan vaig aterrar amb els meus pares, i el primer contacte amb gent va ser amb el cosí del Roman, jugant a futbol. Amb els meus pares anàvem a la piscina al matí i al futbol hi anàvem a la tarda. Vaig començar a conèixer gent i entre ells a Roman. Ja dic, eren estius de piscina al matí i futbol a la tarda i vam començar a fer una colla i ens veníem bastant bé, no? Era una vida, diguem, bona, sobretot a l'estiu, a l'aire lliure, amb un aire sa de muntanya, perquè la llacuna està a 600 o 700 metres sobre el nivell del mar. Vaja, vam passar una bona infantesa. Vàrem començar a fer amistat i el primer que recordo de Roman era la seva afició a la música, al igual que el seu germà, l'Alfredo. I degut a la seva devoció per Queen, ens va fer escoltar molts vinilos d'aquest grup i a la majoria ens va, diguem, agradar, no? I encara a mi m'agrada Queen a dia d'avui. Me'n recordo que també va agafar la piscina, es passàvem gran part del dia, no? I després van començar a sortir a la nit, quan ja vam ser una mica més grans, van començar a venir les bodes, les separacions, les solteries empedernides. El fet que li valoro jo més a Roman és que sempre, diguem, ha ballat per mantenir el grup junt. Quants caps d'any a casa seva, quantes sortides proposades per ell, moltes, no? Sempre, diguem, ha procurat ser, diguem, un nexe d'unió en el grup. El fet és que fa més de 40 anys de la nostra amistat i encara, diguem, ha de perdurar. Hola, em dic Jaume Ferrer. He passat tota la vida a la llacuna perquè els meus avis tenien una casa aquí, concretament de Cala Xica, i m'ho he passat molt bé. Hola, em dic Oriol Sorià Osorio i jo estiuejo a la llacuna des que vaig néixer, ja que els meus pares es van conèixer allà. El meu pare era de Rofes, de Cal Sanaüja, la meva mare estiuejava de molt petita ja a la llacuna, es van conèixer, després es van casar i per això sempre hem anat a la llacuna. I una de les coses que més em va agradar de la llacuna és que amb els anys hem anat forjant una gran amistat amb tots els nois com el Roman, etc. També recordar amb molta nostàlgia, sobretot quan teníem ja 18-19 anys, que esperàvem amb ànsies el cap de setmana per pujar, anar de discoteca, ja sigui a Igualada o a Vilafranca, i també a l'estiu recórrer totes les festes majors de la comarca. No ens en perdíem ni una. Capellades, Carme, Sant Quintí de Mediona, etc. La veritat és que és una gran amistat la que tenim tots. Mai ens hem barallat i tant amb ells com amb la gent que viuen a la llacuna, hi ha una gran relació. Li ha sorprès algunes de les reflexions dels seus amics? Alguna sorpresa, alguna novetat, o més o menys ja s'esperava que es explicarien les coses per aquí? No m'ha sorprès. De fet, puc avalar qualsevol de les coses que diuen ells. Els conec a tots ells des de ben petits. Però no hi ha cap secret. Jo pensava que hi hauria algun secret allà, alguna sorpresa. No tenim secrets entre nosaltres. Publicables, vol dir? Publicables, no tenim cap secrets. No publicables en tenim bastants. Però no, sobretot amb el Jordi Senyer i amb el Roman Jordi, que són els que tenen més la meva edat. Després també el Josep Maria Torres, que a més és família perquè és cosí de la meva dona. Vull dir, amb tots ells, amb el Cisco, amb tots, amb l'Oriol, els Jordis, vull dir, tenim una transparència absoluta amb les nostres vides, ens coneixem i és molt difícil que allò els pugui sorprendre i que ells em puguin sorprendre a mi. Quan vostè li planteja a ells la possibilitat de formar part d'aquestes converses, quina ha estat la resposta? Cap problema. El més ràpid el Joel, li vaig demanar i crec que em vaig penjar el telèfon i en 5 minuts ja tenia la gravació. Però no, tots es van mostrar disposats a enviar aquests missatges per complimentar aquesta entrevista i participar d'aquest episodi de Gent de la Llacuna, perquè ells saben que són una part molt important de la meva vida, perquè hem tingut tantes vivències conjuntes
i van voler participar sense cap problema. Que aquest grup, Roman, el que posa de manifest també és la vitalitat que hi ha a la llacuna. Persones que no, és a dir, que són de diferents llocs però que tenen aquest punt de coincidència amb la llacuna, que al cap de bastants anys continuen funcionant com a grup humà. Això evidentment es pot donar en qualsevol lloc, però es dona a la llacuna. A la llacuna hi ha elements que afavoreixen aquest manteniment de l'amistat. Sí, sens dubte. El fet de pujar junts des de petits i de tindre aquesta amistat que s'ha anat consolidant al llarg dels anys fa que seguim venint aquí a la llacuna perquè tenim aquestes amistats, no? I perquè sabem que quan venim aquí, jo sé que ara sortiré d'aquí, si vaig aquí dalt als porrons segur que trobo algun d'ells, o si vaig a la pansa, o vull dir que al final pràcticament ni quedes. Surts i ja te'ls trobes, i per tant això ajuda molt a venir aquí quan vols trencar de Barcelona, quan vols trencar de la feina, quan necessites desconnectar, saps que arribaràs aquí, que et trobaràs aquest entorn meravellós i que a més et trobaràs dins d'aquest entorn aquestes persones que són la teva vida. Només homes, amb aquest grup? Amb aquest grup, bueno, és que és curiós, però amb aquest grup hi ha un percentatge molt alt de solters, que potser és una de les raons per les que hem estat capaços de mantenir durant tants anys d'amistat, però sí, la veritat és que és un grup majoritàriament d'homes i majoritàriament de solters. Tenen més autonomia, tenen més llibertat per decidir el que volen, però bueno, els que estem casats també tenim aquesta llibertat perquè les nostres dones comparteixen amb nosaltres els dinars, els sopars, les festes, l'amistat en general, vull dir que no, tampoc hi ha més problema. Però és cert que molts d'ells han quedat solters i que disfruten de la vida amb aquesta major autonomia. Hem començat parlant de la vinculació del Roman Crespo amb Freddie Mercury, amb Queen, i acabem amb una cançó de Queen, necessàriament. Perfecte. Llavors, la pregunta, Roman, és una cançó triada per vostè directament o és una cançó que ha estat consultada amb el grup? No, la vaig triar jo perquè el títol de la cançó, que és l'espectacle té que continuar, té que seguir, doncs és una mica el que espero amb aquest grup d'amics, no? Que tots els anys que portem ja a la motxilla de vivències que tinguin una continuïtat, que segueixin i que seguim disfrutant de la nostra amistat sempre amb aquest entorn de la llacuna. Roman Crespo, gràcies per compartir aquesta estona, enhorabona per aquesta iniciativa per mantenir l'amistat, moltíssima sort i fins la propera, i ens quedem amb Queen i amb Freddie Mercury cantant. Molt bé, moltes gràcies, Manolo. Empty spaces, what are we living for? Abandoned places, I guess we know the score. On and on, does anybody know what we are looking for? Another hero, another mindless crime behind the curtain, in the pantomime. Hold the line, does anybody want to take it anymore? The show must go on. The show must go on. Yeah. Inside my heart is breaking, my makeup may be flaking, but my smile still stays on. Gent de la Llacuna